L'any 1959, Volkswagen va introduir amb èxit l'escarbat als Estats Units. Un cotxe que era ben petit si el comparem amb els clàssics automòbils americans. Ho va fer possible l'agència DDB de Bill Berbach gràcies a una campanya publicitària que per a molts ha estat la més important de la història. Han passat més de 60 anys d'aquests fets. En totes aquestes dècades, moltíssimes campanyes de Volkswagen han estat memorables pels seus missatges genials. Gràcies, entre d'altres, al copywriter Julian Koenig, però també als que després han succeït. Jo recordo, per exemple, un anunci del Golf, maleït cotxe, amb una foto d'un retrovisor i el Golf enganxat per arrencar l'avançament. Una mica políticament incorrecte ara, oi? Però al llarg de tot aquest temps, des del punt de vista gràfic, els anuncis de Volkswagen han estat, curiosament o no, idèntics al primer disseny de 1959. A dalt, un espai generós per a la fotografia, molt sovint blanca de fons. A sota, un titular ocurrent, d'una paraula dues línies com a màxim. El copy, és a dir, el text, d'una llargària notable, 2 o 3 columnes, d'unes 10 ratlles, carregades d'una simpàtica ironia. I enmig del copy, el símbol de la marca. La tipografia de Volkswagen ha estat la futura des de 1934 fins al 2015. No res, 79 anys. Per què explico tot això? Perquè cada cop veig més escoles que han millorat la gestió de la seva marca institucional. Han delineat estratègies comunicatives, han fixat uns identificadors visuals claríssims, el símbol, els colors, la tipografia. Han encarregat bons dissenys per a la web, els fullets, les carpetes, agendes escolars. Però en algunes d'aquestes escoles les expectatives són cada cop més elevades i els directius veuen com normal intervenir en aspectes formals del disseny que abans els passaven absolutament desapercebuts i ara poden caure en un parany del qual us voldria alertar. Potser perquè ja donen per descomptats que els seus dissenys han de ser de qualitat, o potser també per la necessitat actual de fer màrqueting, de pensar que potser no estem fent prou. El cert és que si el problema abans era la inexistència de la marca gràfica, ara el perill és ofegar-la en un excés de disseny. Això succeeix quan cada imprès, cada flyer, cada fullet ha de ser gràficament impactant. Les inversions en disseny es disparen, teòricament de forma justificada, però en realitat només per una concepció equivocada. Es parteix de l'error de pensar que l'eficàcia depèn de l'originalitat. Si es cau en aquest parany, s'ha de reconduir la situació, perquè aquest plantejament, a més de caríssim, és ineficaç. És difícil de justificar que una escola que genera pocs impactes publicitaris i poc material imprès, si ho comparem, per exemple, amb un ajuntament o amb una empresa, pugui necessitar renovar cada vegada tot l'estil gràfic, el format dels fullets, el tipus d'imatge. A partir de l'exemple de Volkswagen ens adonem que és molt més eficaç fer-se reconeixible, fer-se familiar a la gent gràcies a la repetició coherent d'un mateix estil gràfic, sobretot perquè aquell estil gràfic el que està reflectint és una estratègia, treballar amb plantilles tan rígides com sigui possible i mantenir la unitat entre totes elles, a més d'assegurar que serà reconegut, estalvia moltíssims esforços de processos i, per tant, diners. Perquè una marca arribi a tenir personalitat, cal una conjunció perfecta entre la identitat i la forma visual que la representa. Aquesta conjunció s'aconsegueix només a través de la repetició d'una estratègia encertada. De la repetició d'una estratègia encertada. De la repetició d'una estratègia encertada. Primer, encertar l'estratègia i després repetir, repetir. Cada cert temps em toca fer dissabte i arxivar els treballs realitzats els darrers mesos en un disc extern. Ho acabo de fer fa poc. Curiosament, els que millor han funcionat coincideixen amb aquells que ens han portat menys temps d'execució, justament perquè s'ajusten a uns models prefixats. En canvi,
una quantitat significativa de fullets, flyers, anuncis, etc., han exigit moltes hores d'anades i vingudes de correus electrònics perquè hem admès sotmetre'ns a unes regles no dictades per motius tècnics ni d'estratègia. Sovint, aquests motius es redueixen exclusivament a la necessitat de contentar el gust personal de qui ha fet l'encàrrec. He arribat a la convicció que una de les coses que fa més cares un disseny és que el directiu no sàpiga deixar de banda el seu gust personal en benefici de criteris funcionals. Cal aprendre a passar del m'agrada, no m'agrada, al funciona, no funciona, perquè s'ajusta o no als requisits i al to adequats. Reconec que una part del problema no és pas culpa seva. En algun moment de la seva formació com a directius se'ls ha ensenyat això que estic intentant explicar ara, la importància de repetir els missatges. Hi ha algun problema amb el disseny? No he rebut el vostre ok, que no era molt urgent. Veuràs, és que no ens agrada molt el que ens has enviat. Esperàvem una altra cosa. Ah, però si és igual que el de l'any passat, i l'any passat us va agradar molt. Ja, és que aquest any esperàvem un disseny diferent. Justament a les antípodes de Volkswagen. Podem pensar que si el fullet és diferent, tindrà més visibilitat. Això és un miratge. I en qualsevol cas, no haurem arribat a perfilar la personalitat de la nostra marca visual. Aquest error es dona, curiosament, a la vegada d'un altre, que és desinteressar-se pels textos. El copy es converteix en una cosa avorrida, absolutament previsible i amb uns titulars que no treuen gens. I és justament en el copy on Volkswagen exprimia tota la matèria grisa. Mirem aquest anunci de vídeo i veurem una absoluta coherència de missatge i també d'estil. Have you ever wondered how the man who drives a snowplow drives to the snowplow? This one drives a Volkswagen. So you can stop wondering. És cert que repetir també paga un peatge. Quan fem tots els documents amb el mateix disseny, no podem tenir el millor model de targetó, el millor model de fullet, el millor model possible d'anunci, però caldrà que sigui així i punt, perquè el que estem fent gran és tota la nostra marca. I a qui li sembli que aquest plantejament és massa rígid, que pensi en els anuncis de Volkswagen. Durant 60 anys tenia molt fàcil excusar-se per dir que un disseny havia diferent dels altres. Però no ho feia perquè sabia que la suma seria sempre millor.